ens han ensenyat que els deutes s'han de pagar sempre. És una qüestió moral, quasi com un mandat diví. Però d'on ve aquest mandat? Ja en l'antiga Sumèria, el temple avançava als habitants els recursos necessaris per treballar la terra. Llavors, eines, animals... Aquest deute s'havia de retornar amb interessos, utilitzant part de la producció obtinguda. I si una mala collita o una plaga impedien el pagament del deute? Llavors, un familiar era entregat com a servent fins a la liquidació total del deute. Si no fos el cas, seria esclau fins a la seva mort. Però qui conformava aquell temple? La societat sumèria era administrada des del temple pels grans sacerdots, una elit semidivina designada pels déus. Una cosa semblant a allò que ara anomenem establishment. Des de llavors, el temple ha evolucionat a formes tan abstractes com els actuals mercats i poders financers, que, confabulats amb les institucions governamentals, treballen per perpetuar aquest ordre, empobrint societats senceres i subordinant-les a aquesta elit que, com en temps dels sumeris, ens converteixen en els seus esclaus. Però, com funciona tot això? Els estats es financien amb els fons públics que es recapten principalment a través dels impostos. Però és habitual que aquesta recaptació sigui insuficient per fer front a la despesa pública. Això passa, bàsicament, per les rebaixes d'impostos a empreses i grans fortunes, pel frau fiscal i per l'evasió de capitals. Això per la corrupció i el malbaratament. Llavors, per cobrir aquest dèficit, els governs d'esquenes a la població recorren al deute, contraient crèdits als mercats financers i amb organismes internacionals. I què passa quan el temple decideix cobrar el deute i la recaptació de l'Estat segueix sent insuficient? Crisi. Llavors, el poder financer pressiona els governs per imposar ajustos estructurals amb l'excusa de recuperar el diner prestat. Són les famoses retallades. Es redueix la despesa en sanitat, en educació o en serveis socials, fet que empobreix les condicions de vida d'amplis segments de la ciutadania i degrada els serveis públics. D'aquesta manera, el deute es converteix en un mecanisme de control i opressió que segresta la sobirania popular. Al mateix temps, s'imposen mesures de precarització laboral i s'estén l'edat de jubilació i es privatitzen els sectors públics essencials com l'energia, les comunicacions o la sanitat, apel·lant a una suposada major eficàcia de la gestió privada. L'excusa perfecta per regalar uns quants el que és de totes i, de pas, fer el gran negoci. Mentrestant, s'anuncia la fallida de la banca privada, saquejada per accionistes i directius que s'han embutxacat els enormes beneficis de les seves polítiques d'inversió del risc. I quan tot s'enfonsa, es responsabilitza la població, acusant-la d'haver viscut per sobre de les seves possibilitats. Llavors, el temple decideix que la festa de la banca també la paguem entre totes, convertint els seus deutes privats en públics. En aquest escenari s'abona el pensament d'extrema intolerància que fomenta polítiques d'odi i violència. Com a conseqüència, es trasllada la responsabilitat de la crisi als sectors més vulnerables de la població, especialment a les persones migrants i les classes més castigades, protegint amb una cortina de fum mediàtica els veritables responsables. Ara bé, si sabem que els recursos obtinguts amb el deute no s'han utilitzat en benefici de la població i que en molts casos només es persegueix l'acumulació de capital sense contemplar la sostenibilitat ambiental o el respecte als drets fonamentals, segueix sent una obligació moral que la ciutadania assumeixi aquests deutes? Davant d'aquest panorama, què podem fer? Hem de prendre consciència que no tots els deutes són legítims i que, per tant, no han de pagar-se. Per exemple, països com Argentina, Equador o Islàndia han utilitzat diferents fórmules per eludir el pagament de deutes que consideren il·legítims. També hem d'informar-nos i implicar-nos, exigir transparència en els comptes per saber com s'obté i en què es destina el diner públic, així com saber quan es deixa d'ingressar amb l'exempció fiscal regalada al gran capital. L'auditoria ciutadana és una eina per ajudar a visibilitzar l'origen del deute, a determinar responsabilitats i entendre quines conseqüències té, així com a distingir quins deutes són il·legítims i, per tant, no s'han de pagar.
Ens han fet creure que pagar el deute és una obligació moral. Però hauríem de preguntar-nos, quin tipus de moral equipara la vida d'una persona a uns sacs de llavors?